Estan preparant una edició més de la cursa de Bellavista, aquí col·laborant amb ells, dintre de lo que es pot. No, aquesta de colònies, tota la setmana, i he passat de cursa de Vallfornès a cursa de Bellavista. Però sense fer res. 18 graus, fresqueta i molt bé. Sí, això sí, 18 graus com a màxim, això sí, ara no m'han deixat dormir la cara ja aquesta. Aquesta és veritat, perquè la setmana entrenava en secreto con el Benito Ojeda. Havia una trail de 12 quilòmetres. Quantes hores fa d'això? Pues 8 hores. Oh baby, when the band is playing, oh, and that solid beat, I'll make you wanna move, make you wanna groove, make you wanna pat your feet. When we dance close together, with your cheek close to mine, and you begin to feel a funny little thrill moving up your spine. Don't fight it, don't fight it, just feel it. Don't fight it, don't fight it, just feel it. Don't fight it, don't fight it. Spine. Don't fight.